Més de 250 persones han participat este matí en la cursa solidària per Lucía organitzada per la Falla del País Valencià. Bueno, la idea va sorgir arrel de veure en el Facebook el grup de Lucía Tapones. La Falla va començar a recollir tapons per a la xiqueta. Pensem que és un cas que hauria de tindre més ajuda. Entonces començarem ahir replegant tapons. Arrel d'això va sorgir la idea de fer una carrera solidària i bueno, ahir hem arrencat en este event, en esta etapa i això hem fet. L'objectiu d'esta iniciativa solidària ha sigut recaptar fons que es destinaran al tractament de Lucía, que pateix autisme. El pare de la xiqueta ha agraït la solidaritat dels cullerencs. Está muy bien, es una cosa que se ha hecho por parte de ellos sin que nadie hubiera dicho nada y la gente pues se está volcando, está siendo muy solidaria con mi hija, está muy bien. Així mateix, els ciutadans de Cullera estan recollint taps per tal que es puguen aconseguir més beneficis per al desenvolupament de les teràpies de Lucía. Pues Lucía, lo más para que ella siga avanzando, lo mejor son terapias de psicólogos, de logopedia, la llevamos también a terapia con caballos, va a natación, todo eso es muy bueno para su avance. Pues eso lo estamos guardando ahora para recoger bastante cantidad y luego se llevará a una planta de reciclaje y nos darán un dinero que es lo que vamos para pagar las terapias, para poder seguir pagando terapias para ella, porque como ahora ya no pagan nada, lo tenemos que pagar todos nosotros. La verdad que sí, ahora cobra muy poquito y lo que es en terapias antes pagaban y a partir de los 6 años ya no nos pagan nada. Todos los sitios donde va lo tenemos que pagar nosotros y es bastante caro y por eso pues entre unos y otros vamos tirando para adelante. D'altra banda, l'organització ha premiat els 3 primers classificats en les categories de masculí, femení i infantils. El primer en xafar la meta ha estat el cullerenc José Luis Albiñana i Sandra del Moral, la primera dona classificada. La cursa ha tingut una distància de 6 quilòmetres. Primer que tot, ajudar a la causa. Soc gent que eixim a córrer habitualment i ja que eixim els diumenges a córrer, què menys que col·laborar en la carrera aquesta. Com ha estat el recorregut? Fàcil? El vent ha molestat? Com ha estat? No, ha estat bé, no ha fet calor. Ja s'ha fet prou voltes aquesta carrera. És amena, rapideta, però amena. L'organització bé? Sí, perfecte. Tot això sempre col·laboren tots i es porta tot molt bé. L'organització també ha posat un donatiu de 3 euros anomenat Quilòmetre Zero per a tots aquells que han volgut ser solidaris amb Lucía.